Som l'Olímpia, la Maria, l'Oriol i l'Helena. I ara us presentarem el nostre experiment, que consisteix en la simulació d'un espectrofotòmetre utilitzant una càmera digital. El nostre objectiu és determinar la concentració de permanganat de potassi en una dissolució i per això utilitzarem la tècnica de l'espectrofotometria d'absorció. Aquesta tècnica consisteix en fer passar un peix de llum per un monocromador, que deixa passar només la longitud d'ona del color de la mostra que volem analitzar. A continuació, fem passar la llum per la mostra, que absorbeix una quantitat determinada de llum en funció de la concentració que tingui. I el detector mesura la quantitat de llum absorbida, que serà proporcional a la concentració de la mostra. Per poder calibrar el mètode, hem preparat 5 patrons, amb 5 concentracions diferents, de forma que la mostra que volíem analitzar quedés entremig dels nostres patrons. A simple vista, ja s'observa que la saturació del color en les dissolucions va augmentar amb la concentració. Per preparar els patrons vam pesar 0,79 grams de permanganat potàssic i els vam enresar a 250 ml. A partir d'aquesta solució mare vam anar fent les distribucions necessàries per obtenir els patrons i també la solució problema. An empty room that shines upon me, just laying in my bed. En acabar, vam abocar els patrons i la solució al problema en un bal de precipitats i en vam fer una foto, tots en el mateix punt i amb la mateixa il·luminació. Amb el programa GIMP vam reduir la qualitat de les fotografies perquè els píxels fossin més grans i tinguessin el color mitjà de la mostra. Després, amb el programa Paint, vam seleccionar un punt del centre de la fotografia i vam anotar els valors de saturació del color. Relacionant els valors de saturació amb la concentració dels patrons, s'observa que són directament proporcionals, ja que hem obtingut un coeficient de correlació molt proper a 1. Observant la saturació de la nostra solució problema, vam poder calcular la seva concentració a partir de la recta de regressió, obtenint una concentració de 5,23 per 10 elements 5 molar. Donat que la concentració real de la mostra era de 4,8 per 10 elements 5 molar, podríem considerar que la pràctica va ser un èxit.